inglés. Vale. Molt bon dia, em dic Alicia Garrido i vinc de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus. El meu treball de recerca s'anomena cosmètica convencional i natural i parlo doncs, sobre les diferències entre aquests dos tipus de cosmètica. Bé, el meu treball s'estructura en dues parts, la part teòrica i la part pràctica. Els meus objectius que tenia quan vaig escollir aquest tema van ser poder fabricar els meus propis cosmètics amb ingredients naturals i ecològics i veure doncs, les diferències que podia trobar entre aquests cosmètics que havia fet jo i els cosmètics comprats, ja fos per la seva durada, el temps que es podien conservar i també pels ingredients que portaven, si eren doncs, ingredients naturals que jo havia escollit o ingredients que eren substàncies químiques, que són les que porten la majoria de cosmètics convencionals. També volia saber les diferències que hi havia entre els dos tipus de cosmètica i doncs, saber els seus perjudicis i beneficis en el nostre organisme. Per això doncs, vaig fer algunes entrevistes, com per exemple una entrevista a una dermatòloga que em va ajudar a veure doncs, diferents visions que tenen els metges sobre la cosmètica i els productes cosmètics. I també vaig fer una entrevista a una aromatòloga que va ser una noia que em va proporcionar tots els productes naturals i ecològics, ja que d'una pàgina web d'on vaig extreure les receptes per fer els meus cosmètics. Vaig buscar molta informació per veure les diferències entre els cosmètics i una de les conclusions a les que vaig arribar és que la cosmètica convencional utilitza productes químics que poden arribar a ser tòxics en el nostre organisme si es van acumulant. És el que s'anomena efecte còctel, ja que nosaltres, quan utilitzem un cosmètic, aquests no porten ingredients que tinguin unes quantitats tan grans com perquè ens siguin perjudicials, però la seva acumulació al nostre organisme poden arribar a ser-ho sent el que s'anomena disruptors hormonals o endocrins, que afecten a les nostres hormones. Per això vaig fer els meus cosmètics i vaig anar fent diferents proves, un seguit de 5 cosmètics, i vaig anar fent cultius amb plaques de Petri. Així vaig poder controlar el creixement de microorganismes per veure quins eren els ingredients més òptims perquè s'inhibissin aquest creixement. La conclusió a la que vaig arribar va ser que els cosmètics que portaven aigua, doncs els microorganismes creixien més ràpidament, normalment al voltant d'una setmana. I si no utilitzava aigua, i per exemple utilitzava aigua floral, que és com una aigua destil·lada amb essències, doncs la vida del cosmètic es podia allargar fins i tot 6 mesos. Dit això, a part, si no utilitzava ni aigua ni cap component líquid, llavors el cosmètic tenia una durada de vida molt més llarga. Dit això, si hi ha alguna pregunta o teniu cap dubte, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.